Benvinguts a Porrera. Aquí comença el tom durant el qual us donarem a conèixer una part de la història de Porrera i del Priorat, de la seva gent i dels seus costums. En qualsevol establiment obert al públic, us proporcionaran un mapa on trobareu marcada la ruta que podeu seguir. Durant l'itinerari trobareu 12 codis QR que haureu d'enfocar amb el vostre mòbil per tal de llegir o escoltar la història de la vila. Com potser ja sabeu, Porrera és un dels 9 pobles que componen la denominació d'origen qualificada Priorat i també es troba entre els 23 que integren la comarca administrativa del Priorat. La Deoku Priorat coincideix amb la zona que dominaren els monjos cartoixans quan s'instal·laren a les faldes del Montsant al segle XII. A més, les seves terres es caracteritzen per un tipus de sòl determinat, la llicorella, una pissarra de component àcid i rica en minerals que dona caràcter als nostres vins. Podreu observar que a Porrera el temps sembla que s'hagi aturat, tant per la fisonomia dels seus edificis com pels carrerons estrets i costeruts i la seva disposició en general. Això té una explicació. Porrera, com tot el Priorat, va ser la comarca més deprimida de Catalunya fins a començaments dels anys 90, amb el boom del vi. No és, doncs, fins a finals del segle XX que aquesta vila té l'oportunitat de renovar-se i modernitzar-se. Aquesta recuperació econòmica de la qual parlem ha estat impulsada majoritàriament per la producció vinícola i ha donat a conèixer arreu del món el nom de la denominació d'origen qualificada Priorat, creada a l'agost de 1954. Gran part dels visitants del Priorat venen atrets pels seus vins. Actualment a Porrera hi ha 16 cellers que generen, juntament amb el turisme, la principal activitat econòmica del poble. La producció de vi en aquesta zona es remunta a l'època dels romans, però va ser principalment impulsada pels monjos cartoixans. Va tenir una primera etapa de pujança a finals del segle XVIII i el seu màxim esplendor va arribar entre el 1850 i el 1900. En aquest recorregut podrem veure cases sumptuoses i edificis d'una gran envergadura i aspecte orgullós, amb grans portalades que recorden el passat gloriós del poble. Ara, som al damunt del que va ser l'Hort dels Frares i l'última part del poble que es va edificar, és a dir, la més moderna. Els edificis que ens envolten van ser aixecats a l'època modernista. A l'oest tenim l'edifici anomenat popularment Cala Final, antigament propietat de 2 famílies i magatzem de destil·lats a la part de baix. Actualment, aquí hi vinifica Vall-llac, que és el celler del cantautor Lluís Llach. A l'est hi ha el celler de Bernat Magrez, que compta amb la participació de Gerard Depardieu. Mirant cap al sud, trobem el celler Sant Genís i Vaquer, un dels pioners en la recuperació vinícola del poble. Al nord, just al costat del riu, trobareu el proper punt.